El primer plenari municipal de l'any ha començat de manera extraordinària amb un debat sobre el cas 4F. Tots els grups municipals han expressat la seva opinió sobre els fets que van tenir lloc a Barcelona la matinada del 4 de febrer del 2006 i que s'han tornat a posar sobre la taula amb l'emissió del documental Ciutat Morta. Tot i que no s'ha arribat a un acord comú, totes les formacions han coincidit a treballar per aclarir els fets. Estem fent una anàlisi interna en relació als fets esdevinguts, analitzant des del respecte a les sentències judicials el conjunt de les actuacions municipals d'aquest cas i altres circumstàncies que en puguin tenir relació. El resultat d'aquest anàlisi i estudi intern serà de públic coneixement. En els darrers dies, arran de l'emissió d'aquest documental, l'ombra del dubte ha planat sobre el cos de la Guàrdia Urbana, la justícia d'aquest país i sobre aquesta casa. Sempre hem defensat, des del primer dia, que per esvair qualsevol ombra de dubte, màxima transparència. Crec que l'Ajuntament ha de reclamar aquestes persones i s'ha d'adreçar aquestes persones perquè donguin tota la informació i tota la identitat de les persones que podrien ser responsables si no fossin les que van ser condemnades, que no podem qüestionar-ho perquè no qüestionem les sentències judicials. Tan indignant és un innocent a la presó com un culpable al carrer. Creiem que el 4F no és un cas tancat i que s'ha de treballar, per tant, de forma activa i amb tots els instruments a l'abast per aconseguir, finalment, la seva reobertura judicial. Tanmateix, creiem que l'Ajuntament de Barcelona ha de continuar implicant-se activament, aplicant tots els mecanismes que estiguin al seu abast per garantir la clarificació de qualsevol fet que hagi estat fortament qüestionat a la societat. Per acabar, tots els grups municipals han expressat el suport a l'agent de la Guàrdia Urbana Juan José Salas, lesionat aquell dia.